Hola, benvinguts i benvingudes a La Ciutat a Fons, un programa amb el que volem prendre el pols a l'actualitat política de la nostra ciutat a través del prisma dels regidors i regidores que integren el nostre consistori. Avui ens acompanya la regidora més jove de Convergència i Unió. Senyora Eva Salvador, gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. La senyora Salvador, dins del seu grup municipal, s'ocupa principalment de les qüestions relatives a medi ambient, ciutadania i drets civils i també esports, però com és natural també presta molta atenció a d'altres qüestions, com per exemple les obres públiques. Si li sembla, podríem començar per aquí, perquè la nostra ciutat és molt a prop de culminar una de les obres públiques més ambicioses que ha afrontat en les darreres dècades, com és aquest perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat. S'acompliran els calendaris tal com estaven previstos? Home, la previsió és poder posar en marxa els ferrocarrils al juliol, és a dir, a partir del segon semestre de l'any. Nosaltres pensem que és una inversió molt important, la més important dels pressupostos. Un 92% del total d'aquesta inversió se'n va al perllongament i entenem que serà una infraestructura molt utilitzada. Com pot repercutir això en la ciutat? Doncs, per exemple, tindrem el famós metro del Vallès. Entre les tres estacions de ferrocarrils i les de Renfe, podríem tenir la capacitat de moure'ns per la ciutat sota terra, a part dels transports públics dels quals ja disposem. Per tant, és una millora inqüestionable. O sigui que caldrà repensar també algunes coses en l'àmbit de la mobilitat. Per exemple, el traçat d'algunes línies d'autobús. Bé, això ja s'ha de fer independentment d'aquest tema que segurament hi afectarà. Aquí aleshores ja podríem començar a parlar del pla de mobilitat que ja hauria d'haver estat redactat i no s'ha acabat d'aprovar. No creiem que li doni temps a l'equip de govern a aprovar-lo i per tant aquí anem una mica endarrerits. Però clar, això ja és un tema estrictament municipal més enllà dels ferrocarrils. I per què creu que no s'ha acabat de redactar encara aquest pla de mobilitat? A veure, ens trobem que moltes vegades des de l'equip de govern, quan s'inicien els plans, no s'allarguen massa amb els temps els plaços. I amb el tema del pla de mobilitat, que l'ha portat el meu company Carles Urià, que ell és el que porta els temes de mobilitat, ens hem anat trobant amb això. És a dir, portem pràcticament els 4 anys del mandat i ara ja tenim feta la diagnosi. Però clar, és necessari 4 anys pràcticament per fer una diagnosi. Creiem que tot això hauria d'haver anat molt més ràpid i no ens hem trobat que sigui així. La inversió de la Generalitat a Terrassa aquest 2015 serà de 27,5 milions d'euros. No ha estat massa esplèndid el govern de la Generalitat amb la nostra ciutat perquè és bastant menys que l'any passat i bastant menys que altres ciutats veïnes com ara Sabadell. Què ha passat aquí? Home, doncs sí, la veritat és que hi ha austeritat pressupostària pels motius que ja coneixem i que sap greu haver-los de repetir, però són els que són. És a dir, per una banda tenim el dèficit fiscal, els milers de milions d'euros que se'n van i no tornen, que l'Estat no ens fa les transferències adequades, i per l'altra també hi ha una herència en deutes i en factures que va deixar el govern tripartit que ara estem intentant ajustar. Tot allò que en el seu moment doncs, es va desajustar. Enguany doncs, són aquests 27 milions i mig d'euros, més de 25 van destinats a l'obra dels ferrocarrils, jo penso que això és positiu perquè com a mínim acabarem una obra molt important per la ciutat, i després hi ha altres partides que van destinades, per exemple, al Consorci Sanitari i d'altres qüestions de temes culturals, per exemple. Nosaltres, clar, ens agradaria doncs, poder dir que la inversió és molt més gran, entenem que hi ha aquesta situació de contenció pressupostària. El que té de positiu aquesta contenció durant tots aquests anys és que ara els treballadors públics podran recuperar la paga que se'ls va treure i els interins també tindran una situació laboral millor i bé, esperem que aquestes dotacions es puguin anar augmentant. Continuem parlant, si li sembla, de les relacions entre administracions, en aquest cas entre l'Ajuntament i la Generalitat, perquè el ple de Terrassa del mes de desembre va acordar consensuar un document de mínims amb les principals demandes que la ciutat fa al govern de la Generalitat en l'àmbit de les inversions. Sí. Quines serien les prioritats de Convergència i Unió en aquest sentit? A veure, això va sorgir arran d'una moció que va presentar el Partit Socialista al ple, demanant una sèrie d'actuacions que no incluïen els pressupostos, i la resta de grups municipals vam dir d'acord, estem disposats a parlar i a negociar i a consensuar i portar aquestes peticions en conjunt. I això és el que vam fer. El tema es va deixar sobre la taula, crec que ho presentaven al desembre, i aquest gener ho hem aprovat. És a dir, hem fet un acord de junta de portaveus i hem aprovat tota la sèrie de mesures que nosaltres també doncs, assumim. Bàsicament van centrades en temes de construcció o millores de centres educatius, també amb temes de millores en centres sanitaris
i altres qüestions relacionades, per exemple, sociosanitaris per a persones amb discapacitats, també temes de gent gran, residències públiques per gent gran. Nosaltres tot això, evidentment, per la ciutat sabem que és positiu i donarem suport. Una altra cosa és que quan aquesta petició arribi al Parlament, doncs això es pugui aprovar o el govern decideixi si ho pot fer o no, depèn dels diners que hi hagi. No és massa optimista al respecte, en vista de la situació financera de la Generalitat? Home, m'agradaria dir que sí, i esperem que sigui així, que ho tinguin en compte, però clar, això depèn d'una administració superior a nosaltres. Nosaltres ja hem fet el primer pas, que és aprovar-ho i demanar-ho. Els agents econòmics i socials de la nostra ciutat reclamen des de fa temps que el peatge de les Fonts sigui gratuït. Sembla que la proposta que el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, ha posat damunt la taula s'allunya bastant d'aquest desig. Com s'acabarà resolent això? A veure, el que proposa el conseller és que la ciutadania pagui pel recorregut que fa. Això fins ara no era possible. Per tant, entenem que és una millora i baixa molt el cost. Ara es pagarà per quilòmetre recorregut, això també es posarà en marxa a partir del segon semestre d'aquest any i s'ha d'anar valorant, però en principi tot el que sigui una rebaixa en els costos doncs ho trobem positiu. Ja els dic que hem de ser conscients de la situació econòmica que tenim, no és gaire esplèndida i per tant ens hem d'ajustar al que puguem. I en principi hem d'aprovar això. Hi ha espais de la ciutat que no acaben de tenir la vitalitat que seria desitjable. Un d'ells, per exemple, és la Rambla. Què li passa a la Rambla? Per què no acaba de tenir aquest dinamisme que tots voldríem? A veure, el tema de la Rambla, si no recordo malament, en l'any 2006 l'equip de govern va posar en marxa un projecte que es deia Imaginem la Rambla que volem, i teòricament això havia de portar implícit un procés participatiu on els participants poguessin dir les seves idees i formular a partir d'aquí doncs, un pla de treball. Tot això va quedar pràcticament en una declaració de bones intencions, perquè la realitat és que avui la Rambla està molt aturada, molts comerços que obren acaben tancant, els equipaments, per exemple, de restauració no tenen ni molt menys l'afluència de públic que hauria de tenir, els carrers Arquímedes i Galileu estan suportant molt trànsit que tampoc no tenen la capacitat per absorbir, i per tant aquí nosaltres creiem que l'important és que l'equip de govern agafi el tema com important i que el prioritzi per poder donar resposta al que està passant. Per exemple, d'entrada és tenir en compte les peticions de la ciutadania, tant comerciants com veïns, com entitats, totes les persones que allà operen. El tema de si s'ha d'obrir el trànsit o no s'ha d'obrir, això també és un debat a tornar-lo a tractar, però des de mobilitat tampoc no ens acaben de dir, no ens acaben de donar resposta a una sèrie de peticions que s'han fet fins a aquest moment sobre la Rambla, i per tant tot això trobem que està molt aturat. Vostè ara en feia esment, el Partit Popular proposa la reobertura al trànsit de vehicles privats a la Rambla en determinades franges horàries, en determinades condicions, per també ajudar a donar-li vitalitat i a descongestionar altres zones. Quin seria el punt de vista de Convergència i Unió? En principi estarien d'acord o no? A veure, és delicat parlar de l'obertura total de la Rambla. Nosaltres, per exemple, una de les peticions que hem fet és adequar els accessos al pàrquing que hi ha al Raval, i que això doncs, podria donar dinamisme tant al mercat com a aquesta zona. Però ja els dic, nosaltres estem esperant quin és el parer de la regidoria de mobilitat, a veure com ho enfoquen ells, i això tampoc no s'acaba de saber. Però totes les iniciatives que vinguin i siguin positives per dinamitzar la Rambla s'han de tenir en compte. El que passa que a la Rambla també hi ha hagut altres problemes, i és que les inversions que s'han fet tampoc han estat les més adequades, perquè durant anys hem vist com les llambordes s'anaven canviant a cada estiu perquè resulta que el material era defectuós. Per tant, qui va triar aquest tipus de material? Igual que va passar, per exemple, en el seu temps a la plaça Vella. Ens trobem doncs, que s'han posat en marxa la il·luminació, per exemple, un altre tema que és insuficient. Es posen en marxa moltes mesures que nosaltres li diem disseny sense seny, perquè són molt boniques, però després no són útils, i això l'únic que fan és perdre diners a la ciutadania. Parlem, si li sembla, d'altres qüestions. L'Ajuntament de Terrassa, com molts altres consistoris, es queixa dels incompliments de la Generalitat en l'àmbit de les escoles bressol. Amb això hi ha una queixa generalitzada en el territori. Què ha de dir vostè que pertany al partit o a la federació que en aquests moments governa la Generalitat? A veure, el tema de les escoles bressol sí que és cert que hi ha aquesta petició. Per no repetir-me, ja he dit la situació econòmica tan greu que tenim, totes les administracions, també la municipal. Vull dir una cosa, vull recordar que el govern de la Generalitat no pot aportar més del que ja està aportant, però sí que és veritat que tenim la Diputació de Barcelona que està fent molts ajuts als ajuntaments, entre altres qüestions també amb el tema educatiu.
La Diputació també està governada per la mateixa Federació de Convergència i Unió. Per tant, aquesta voluntat de donar recursos i de fer que aquests equipaments funcionin hi és. I en aquest sentit, doncs, la situació ja no és tan greu. S'intenten pal·liar els efectes d'aquesta crisi econòmica. També hi ha discrepàncies en l'àmbit del deute. I és que l'Ajuntament de Terrassa reclama que la Generalitat faci efectiu el deute que té en la nostra ciutat. Creu que es podrà resoldre satisfactòriament aviat, això? Home, pensem que ens encantaria que es pogués resoldre el més aviat possible, però sí que és veritat que tenim constància que el deute cada cop es va disminuint, tant en el nostre municipi com en els altres. El que passa és que no és a la velocitat que ens agradaria. Ja torno a dir que des de la Diputació hi ha molts ajuts, perquè és una administració que té més recursos i per tant pot contribuir, i sabem que el consistori, per exemple, també li està donant ajuts en aquest sentit. Fa pocs dies les patronals vallesanes proposaven unificar el Vallès Occidental i l'Oriental en una sola comarca. Com contemplaria aquesta possibilitat? Això és un tema que ens va arribar al Consell Comarcal fa poc. Encara no s'ha debatut ni al Consell d'Alcaldes. Això li explico perquè també soc consellera comarcal del nostre grup. I és un tema que ara s'està debatent. Hi ha persones que hi estan molt a favor, consideren que això pot ser positiu a nivell de motor econòmic. Si ens juntéssim els dos vallesos, seríem una potència econòmica important dintre de Catalunya. Però també els municipis, sobretot els petits, tenen dubtes de com quedaria la seva situació. Per tant, entenem que és un tema que s'ha de consensuar, tant en municipis més grans com més petits, mirar com queden les altres administracions que ara ens representen, si hem de continuar tenint Consell Comarcal i de quina manera, si hem de pertànyer a l'àrea metropolitana aquells municipis que hi pertanyen o no, i per tant tot això s'ha de treballar molt bé. Pensem que qualsevol iniciativa que sigui positiva per dinamitzar l'economia, benvinguda sigui, però ja li dic, ha de ser una cosa molt consensuada, i de moment estem en aquest debat, que segurament es portarà al ple del proper Consell d'Alcaldes, i a partir d'aquí doncs anirem parlant. Vostè, dins del grup municipal de Convergència i Unió, també es fixa molt en els temes de medi ambient. Sí. En aquest sentit, el ple de febrer em va donar el vistiplau a aquest pla de millora de la qualitat de l'aire 2015-2020. No és prou saludable l'aire que respirem a Terrassa? Home, malauradament no ho és del tot, perquè en algunes ocasions hem sobrepassat els valors límit i també hem tingut alguna sanció, i tot això no ens podem permetre el luxe de que torni a passar. Per tant, l'equip de govern, concretament el grup polític que porta aquest tema, que és Iniciativa, doncs va complir amb el seu compromís de presentar un pla de l'aire, que a més ens obliga per llei, doncs, les administracions superiors per poder donar resposta a aquesta situació i plantejar mesures. Però nosaltres el que vam fer aquí va ser abstenir-nos. El motiu és el següent: hi ha qüestions que no ens quadren, no del pla en si, que és un pla correcte i ben estructurat, sinó de com s'implementarà aquest pla. Per exemple, aquest pla penja, entre d'altres coses, del pla d'acció per l'energia sostenible. Aleshores, ens trobem que aquest pla no el podem dur a terme, i això ja ho hem explicat, ens ho han explicat a l'equip de govern, no el podem dur a terme perquè resulta que moltes mesures ja no es poden implantar, perquè amb la nova reforma del sector elèctric que ha fet el govern estatal del PP han quedat obsoletes. Per tant, el pla del qual hauria de penjar el pla de qualitat de l'aire ja queda una mica com coix. El pla de mobilitat, que dèiem abans, que no s'ha pogut aprovar, pensi que la immensa majoria de mesures que inclou el pla de qualitat de l'aire van enfocades a reduir el trànsit rodat, perquè és el que més contaminació provoca. Clar, si no tenim el pla de mobilitat, com podem aprovar un pla de l'aire que penja del pla de mobilitat? Tot això ens sembla, ja li dic, que l'equip de govern no ha funcionat com a equip, i per tant, en aquest cas el Partit Socialista no ha fet els deures, no ha fet el pla de mobilitat, i a nosaltres ens genera dubtes. Altres qüestions, per exemple, quines mesures s'inclouen dintre d'aquest pla de l'aire? Una mesura és renovar la flota d'autobusos. Clar, amb la situació econòmica que tenim, entre que no sabem què preveu el pla de mobilitat, això es podrà fer? Nosaltres tenim dubtes. I com aquesta mesura n'hi ha altres més que no les veiem clares, i per aquest motiu nosaltres ens hem abstingut. Tot sovint sentim a parlar de l'anella verda de Terrassa, aquest conjunt de parcs periurbans i espais agroforestals que envolten la ciutat. Progressa adequadament la preservació d'aquests espais? A veure, l'anella verda és un projecte il·lusionant. Nosaltres hem participat molt, amb això sí que volem dir que l'equip de govern ens ha inclòs en totes les reunions, ha comptat molt amb nosaltres, que és com ha de ser un pla d'aquestes característiques i d'aquesta envergadura. Fa poc es va portar a l'aprovació del ple el pla inicial de l'anella verda, també a l'inventari de camins, al catàleg d'arbres, i també les modificacions urbanístiques que cal tenir en compte per l'anella verda,
I nosaltres vam votar favorablement, però va ser donar un vot de confiança, perquè nosaltres continuem tenint dubtes de com un projecte tan ambiciós es pugui dur a terme o no, perquè clar, es necessita doncs, inversió i també es necessita la voluntat dels amos del terreny. Pensem que el 85% és terreny privat i només el 15% és públic, per tant l'acció de l'administració pública és molt limitat i nosaltres tenim dubtes de tot això com s'implementarà. Sí que li haig de dir que amb aquest ple que ara farem, aquest mes de març, es tornaran a portar a votació al ple el pla de gestió d'aquesta anella verda, és a dir, el que vam aprovar anteriorment, ara ens explicaran com ho faran i aquí veurem com ens posicionem, i també aquest inventari de camins, que molts d'ells són de titularitat privada, doncs a veure què és el que fem amb ells i com podem incidir. A nivell urbanístic sí que hem de dir que les propostes que ens feien ens semblaven correctes perquè han simplificat molt com s'anomenen els terrenys i les diferents particularitats d'aquests espais, i això ho trobem correcte, però jo li dic que estem a l'espera. A més, és un pla que teòricament s'ha de desenvolupar en 15 anys. Clar, en 15 anys poden passar moltíssimes coses, des de canvis de govern aquí, canvis de govern a altres administracions que també ens influiran a l'hora de rebre subvencions, i clar, tot això genera certs dubtes, mirarem com va sortint. De qui depèn el manteniment de les rieres que passen pel nostre terme municipal? Perquè en això també hi ha discrepàncies entre l'Ajuntament i la Generalitat, més concretament entre l'Ajuntament i l'Agència Catalana de l'Aigua. Sí, aquí sempre sembla que ens anem passant una mica la pilota tots. A veure, el tema de la neteja correspon a l'àmbit municipal, que ja estem veient com està, està molt deixat. Entenem que l'equip de govern municipal ara mateix té altres prioritats, com són les socials. Per tant, tampoc hem insistit més del compte, però la realitat és aquesta. La neteja correspon als ajuntaments. Una altra cosa són les inversions. Per exemple, si s'han de fer murs nous o s'han d'arreglar els murs existents, això sí que és la Generalitat. Aquí l'únic problema que veiem és que pugui ser perillós aquest creixement desmesurat de plantes o, per exemple, tota la brutícia que hi ha. Però la realitat és aquesta. La normativa preveu això. Encetem, si li sembla, un bloc dedicat a ciutadania i drets civils. Sí. El ple de desembre va aprovar una proposta de resolució de Convergència i Unió per declarar Terrassa ciutat lliure de prejudicis vers la diversitat cultural. Detecten problemes en aquest sentit? No, però va ser una mica com fer-ho a moda de prevenció. Aquesta moció la vaig presentar jo mateixa en nom del meu grup i el que volíem era comprometre'ns tots els grups municipals a no utilitzar els rumors i els prejudicis per temes culturals, per exemple, a l'hora d'iniciar campanyes electorals, més ara que estem a les portes de les municipals. Tot això va ser aprovat per tothom ho tenia claríssim, excepte el Partit Popular, cosa que ens va saber molt greu, perquè entenem que són coses tan bàsiques que no haurien de generar dubtes. Nosaltres el que no voldríem mai és tenir una ciutat com d'altres, de prop nostre, que han utilitzat determinats col·lectius culturalment diferents a nosaltres per estigmatitzar-los i per aconseguir vots. Nosaltres això a Terrassa no ho volem. I com que hem aprovat això, doncs esperem que tothom ara ho compleixi, no? I tinguem una campanya amb això bastant respectuosa. Un altre ple, el de gener, va donar llum verda al Pacte per la Diversitat Afectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere. S'hi recullen 40 actuacions d'acord amb una diagnosi prèvia. Sí. També era necessari fer un document d'aquestes característiques? Sí, i tant. Nosaltres vam donar suport, vam fer les esmenes que consideràvem, sobretot ens vam centrar en el tema educatiu, però en l'àmbit de l'educació no formal, perquè moltes vegades quan es proposen iniciatives per parlar d'aquests temes o d'altres, sempre es té en compte l'àmbit de l'educació formal, les escoles, però no hi ha tot un àmbit d'educació no formal, com són, per exemple, els esplais o centres de lleure, que també estan educant, i aquí també s'ha de fer un treball. També vam parlar de com garantir els drets d'aquestes persones a l'àmbit de l'empresa privada i no només l'empresa pública. També vam canviar el nom inicial del projecte, vam incloure el tema de la diversitat afectiva, perquè la diversitat sexual existeix, però això per si sola no genera desigualtat. És a dir, els homes i les dones som diversos sexualment, però això no ens fa ser desiguals. En canvi, la diversitat afectiva sí que pot generar desigualtat. Malauradament és així, està passant. Va haver la participació de moltes entitats, ha sigut un procés molt enriquidor perquè hem après molt sobre diferents nomenclatures o diferents col·lectius i això, doncs clar, a nivell personal és molt enriquidor i pensem que hem de fer el que calgui perquè tothom pugui viure en pau, tranquil·lament, i en definitiva estem parlant d'estimar. Quan parlem de diversitat afectiva estem parlant d'estimar, això no pot ser negatiu i el que hem de fer és permetre que la gent pugui viure els seus afectes
tranquil·lament. Però no tothom està d'acord amb la idoneïtat d'aquest tipus de plans o d'eines. Per exemple, des del Partit Popular deien que aquest pla per la diversitat afectiva pot estigmatitzar aquests col·lectius i que, per tant, és contraproduent. A veure, és que això depèn, clar, de la ideologia de cadascú, com dèiem. Nosaltres creiem que per treballar la desigualtat s'ha de fer evident aquesta desigualtat. Una de les coses que abans li volia comentar i que ens ha agradat molt d'aquest pla és que entronca molt amb la desigualtat per raó de gènere. Uh-huh. És a dir, ens trobem que la desigualtat que es produeix per tema de diversitat afectiva té les mateixes arrels que la desigualtat per raó de gènere. És a dir, tenim una societat patriarcal i masclista que aquí s'allunya dels paràmetres normals, entre cometes, doncs ja és estigmatitzat. I això ens va agradar molt perquè tenen molta relació. Respecte a això del Partit Popular, a veure, ells al llarg de tots aquests anys ja han anat demostrant també a nivell estatal doncs que no hi creuen en aquest tema. I d'alguna manera els que estan estigmatitzant aquestes persones són ells. Uh-huh. Per exemple, doncs amb temes de matrimoni o amb altres temes no els hi permeten tenir accés a el que tenim les persones heterosexuals i creiem que això és molt greu. Els mecanismes de participació ciutadana actualment previstos a Terrassa són satisfactoris o no? Home, pel que s'està veient, no massa. Nosaltres creiem que aquí el problema és què pensa l'equip de govern que ha de ser participar i com ho vol posar en marxa. Per exemple, participar què és? Consultar? Informar? O potser és implicar-se més aquelles persones que ho vulguin? Nosaltres creiem que és això tercer, que és que les persones puguin ser responsables d'aquells processos en els quals decideixen participar. I això és un tema que costa moltíssim amb aquest equip de govern, però des de fa molts anys. Però jo recordo, doncs fa potser més de 10 anys, com des dels consells de districte es demanava més participació. A Barcelona, per exemple, els consells de districte tenen una dotació pressupostària per temes d'arranjaments o de via pública. Aquí mai hem tingut això. També recordo altres processos, com per exemple el de l'alberg per les persones sense sostre, que va anar donant voltes per diferents barris fins que al final es va posar en un que tampoc no va satisfer a les persones que viuen allà. I per tant, es fan les coses sense consens, sense preguntar, sense que hi hagi aquests acords que ha d'haver-hi, no?, entre la ciutadania i l'equip de govern. Amb l'Skate Park va passar el mateix. Es va col·locar en un lloc que en principi no havia d'anar-hi, també van sortir queixes, per tant creiem que això s'hauria de millorar. Com dèiem abans, vostè s'ocupa especialment dels temes relacionats amb els drets civils dins del grup municipal de Convergència i Unió. Dins d'aquests drets civils hi hauria el dret a decidir. I tant, sí. Almenys molts catalans voldrien que se'ls reconegués aquest dret a decidir, sobretot la relació que volen tenir vers l'estat espanyol. Però en canvi, des d'Espanya ens arriben negatives en aquest sentit i consideren que aquest dret a decidir sobre Catalunya l'haurien d'exercir tots els espanyols. Sí, sí. Com ho valora vostè? Home, no massa positivament. Jo penso, a veure, si ens tirem una mica enrere en el temps, aquí fa pocs mesos la ciutadania va poder opinar sobre quin volia que fos el seu futur. Jo crec que el 10 de novembre marca un abans i un després, no només en la història de Catalunya, sinó en les nostres relacions amb Espanya, perquè allò va ser un acte lliure, democràtic, pacífic, va votar moltíssima gent, gent que pensava que no o que pensava que sí, perquè jo penso que això és la grandesa de la democràcia, que tothom pugui expressar-se com pensi, i jo crec que aquest moviment, aquestes ganes de participar i de decidir com vols que sigui el teu país, no podran canviar cap de les sentències que vulguin fer. És que és impossible, és a dir, jo crec que aquest moviment ja no té aturador i per tant, tancar els ulls davant d'aquesta realitat és d'una miopia política preocupant. Situaria la suspensió del jutge Santiago Vidal en la mateixa dinàmica? Sí, sí, ho trobo gravíssim. Trobo gravíssim que una persona que ha fet un redactat que ell considera que havia de portar aquestes idees amb aquest tema, per què se l'ha de suspendre? És que tot va encaminat a anul·lar qualsevol de les iniciatives que puguem tenir els catalans. Jo ho trobo gravíssim. Però és que encara que ho facin, tampoc ens aturaran. Molt bé, doncs, senyora Eva Salvador, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per compartir amb nosaltres les seves reflexions. Gràcies i fins a una altra ocasió. Igualment. I a tots vostès, gràcies per la seva atenció i a reveure.